consentirà. Bueno, que dos preguntes i acabem. Volia preguntar-li a la secretària el registre d'associacions, com va, i si ja està creat, si ja n'hi ha associacions o entitats que ja estan inscrites, que han aportat argumentació. Sí. Vamos 6 meses para eso. Y después, al señor alcalde, voy a hacer una pregunta o la responsable que va a la entitat metropolitana de tractaments de residus. Avui m'han passat una nota que heu tingut assemblea, correcte. Mos pots informar de com està el tema de la rebaixa de la tassa del tàmer? És que no s'ha parlat de res. No s'ha parlat avui de petició? No, pregunte, s'ha parlat algo de... En el orden del dia no anava res d'eixa tassa. Crec que m'han passat una nota que avui heu parlat del percentatge que se li paga a Aguas de València. Això no és la tassa. I en l'últim ple digués que la nova presidenta, María Ángeles Ramon Gil, estava fent esforços per a rebaixar. S'havia creat una comissió que estava fent esforços per intentar baixar la tassa. Aguas de València cobra un 3% de lo que recauda de la tasa del TAME, prácticamente en 38 milions d'euros anuals, que això li suposava un ingrés a Aguas de València de 1.140.000, i després de la puja del 151% de mitja de la tassa no s'ha rebaixat el 3% de la tassa de cobrança a Aguas de València. Això li suposa uns ingressos de 2.250.000 euros per fer la mateixa feina que feia un any abans. M'agradaria saber què has votat tu respecte a aquesta proposta. Pues se l'ha votat a favor i la presidenta ha fet constar que acordava revisar i renegociar el conveni de la gestió del cobro de la tassa del tàmer. Però l'heu aprovat? Sí. L'hem aprovat, o sea, l'hem aprovat per majoria i la presidenta ha fet constar la revisió i la renegociació de la tassa de la cobrança, de la tassa de la cobrança en Aguas de València. De la cobrança, no de la tassa, de la cobrança. De la cobrança. Però hi ha un compromís per la teva part d'informar-nos que si baixa un 1% o si però jo no te puc informar si a mi en la comissió no m'han informat que la rebaixen. Bueno, però tu t'expressaràs allí, tu vas a les assemblees i mos quedas que informar, ¿no? Hombre, claro, però si se queden en que se tenen que reunir i no s'han reunit per rebaixar-la no te puc informar. Te informaré si tu m'ho preguntes i si se rebaixa, però si no se rebaixa no te puc informar. Pues al pròxim ple te ho preguntaré també, ¿vale? Perquè ahí s'han fet algunes propostes per a els grups polítics com que si la intenció de l'entitat és rebaixar la tassa, pues se podia haver fet... Sí, la intenció és rebaixar-la, ja que ho digui la que no ha passat. De negociar en Aguas de València i marcar una taxa fixa, perquè 2.240.000 euros per fer la mateixa feina que feien fa 8 mesos, pues me pareix. Jo sols te dic que no estic en aquestes negociacions perquè no estic en la comissió i no puc fer aquestes negociacions, però sí que te puc dir que els meus companyeros s'han compromès, ho torno a llegir, a revisar i renegociar. Gràcies. Jo ja he acabat ja. Sí, disculpa un segon, Cristina. Sí. Per al·lusions. Antes de revisar, una coseta només en relació al tema del futbol. És que m'ha perdut la primera frase. Has dit que el club Museros s'ha ficat en contacte amb vosaltres perquè se sentia discriminat. Era aixina? Ho has sentit aixina? Sí. Vale. Bueno, és que eixa clara. Vale. Tema de bodes, anem a veure. T'ha dit que te deixaré una calculadora perquè realment o t'has confundit o crec que no ho has fet com toca. Anem a veure. Així des de fa molts anys, diverses legislatures, tu encara no estaves, ni a lo millor estaves en el grup encara, se determina que així per boda se cobraria una tassa a la persona que vinguera a
este cas, a la parella que vinguera a casar-se de 200 euros. Bé, els components de l'equip de govern, com ja tenim un percentatge del salari assignat a les funcions lògiques de la conselleria, estaven incluïdes també el tema de les bodes, ¿vale? És de veres que les bodes suposen un plus addicional a lo que és la gestió diària de dilluns a divendres. Suposa habitualment divendres, dissabte, diumenge de matí, diumenge de vespre, sí, ¿vale? I se determina una mitja de boda, que era una mitja de 30 bodes anuals. És a dir, en 30 bodes anuals, fent 30 bodes anuals, se cobria perfectíssimament aquest percentatge que jo cobro de mes. ¿Vale? Home, si dius les veritats, di-les senceres, perquè és de veres que hasta avui deuen 22 bodes, però és que l'any encara no ha acabat, ¿vale? I estem en plena temporada de bodes, i les previsions per este any són de 30 a 40 bodes, con lo cual és un ingrés addicional a l'Ajuntament. Per què no has dit el que se feren l'any passat, que foren 50 bodes? Per què no has dit el que se feren l'anterior, que eren 80 bodes, i fer un ingrés addicional de 700.000 euros a l'Ajuntament? Això no ho dius? Dis-ho tot. Dis-ho tot, perquè si no la teva calculadora no funciona. I ara una altra pregunta te vaig a fer. Com saps tu el número de bodes? En quin document oficial tens tu que has tret aquest número de bodes? Mediante un escrit remitit a este Ajuntament, i se le va facilitar tant el número de bodes i les tasses en 100 euros. Senyora secretària, aquest certificat l'ha signat vostè? ¿Té que signarlo vostè? La registro en cada grupo municipal. Por registro de entrada sé que lo presentaste. Te estoy dient la contestació. A ver, automáticamente en menos de media hora, se me remitió un escrito autorizándome a tener la información de las bodas, así como de la información de los datos del plan general. Muy bien. Se me facilitó de palabra y tomé nota en un blog. Bien. Como concejal de este ayuntamiento tengo todo derecho a tener cualquier acceso. Efectivamente, para que luego veáis, para que luego se sapiga que la libertad y todo el tema de la facilitat de documents, estic dient lo que vull en el meu torn de palabra i no m'interrompisques. Así en este Ajuntament se facilita tota la documentació que faci falta, però se facilita tota, i se té que utilitzar tota, ¿vale? És de molt mal gust dir les veritats a mitges com tu has dit, i te les demostraré perquè jo sí que tinc els datos complets des de que se fan fer bodes en este Ajuntament, que les primeres les feia José María i després ja estic fent-les jo. I si no recordo mal, Andreu alguna vegada també ha tingut que fer alguna boda de familiars, coneguts, i tu també, i així no ha hagut cap de problema. Siguen parelles del sexe que siguen, i tu saps per què t'ho dic. Te vas a contestar todas las alusiones, ¿vale? Yo no sé la previsión de bodes que tendrás tú para los próximos 6 meses, 24 o 36. Yo no ho sé. Jo te mando la informació dels últims 12 mesos, que són la nova legislatura, i des del juny del 2011 al 30 de maig així s'han fet 20 bodes, que de les quals una la va fer la meva companya i tu no la feres. És de veres? O mentira, estic enganyat. Entonces, per tant, en aquests 12 mesos tu estàs recibint un 26-58% més de dedicació. No? Hombre, Javier... Jo ho explicaré de A, E, I, O, U, que si ha que explicar-lo així. No, A, E, I, O no. En el ple extraordinari de dedicació, vostè que digui per què aquesta diferència de sueldos. ¿Per què? El tema és que no, si vol fer la dedicació i Javier té el 57 i no ho han de dir més, jo per almenys no ho han més. Jo dic perquè... Hi ha altres que tenen el 33 i hi ha altres com jo que tenen el 100%. A partir d'ahir
podem parlar de lo que vulgueu, però per favor, és que si no anem a casos concrets i pràctics, això és per respecte al públic que n'hi ha ahir davant, n'hi ha que ser una miqueta pràctics, perquè tenen que estar tot el rato en dalt aquest EP. És que això també ho sabem fer vosaltres. Ella ha dit que no es digui la veritat. És que no has dit la veritat perquè no feia falta entrar en les bodes quan té la justificació la té, és que no vull dir ja el percentatge. Ja ha dit que no ho diria i ja no ho dic. Jo me cenyisco les paraules que vostè va dir en la sessió extraordinària en la que se va constituir. I vostè digué literalment que aquesta diferència de dedicació era per la dedicació de fer les bodes civils. Acaba de morir. En l'últim extraordinari, quan vaig preguntar per els pressupostos, me digués que en el mes de maig. Estem ja en juny. Si la torno a preguntar, serà setembre o... Pot ser. Pot ser? Pot ser. Anem un any i direm. A veure una altra. En l'any 2009, l'Ajuntament va aprovar un pla de sanejament per pagar els deutes a empreses i proveedors per un import d'1.600.000 euros. En 2010 i 2011 sols se pagaven interessos per un import d'uns 56.000 euros aproximadament. I a partir del 2012 fins al 2015 el pagament anual serà d'uns 440.000 aproximadament. L'any 2010 no es va complir al 100%. Si no recordem mal, estiguem en 75-80%, digui el senyor alcalde. Això tot és per llei, ¿vale? Però segons la llei, això s'ha de donar compte al ple abans del 31 de març per després comunicar-ho al Ministeri d'Economia i Hacienda. Estem a últims de juny i encara no se'ns ha donat compte del pla de sanejament d'enguany. Però volguera saber per què no s'està presentant en temps informe i si enguany se va complir al 100%. Li contesto jo que li dic. Anem a veure, és que n'hi ha viatges que si se preguntara antes, mira, això perquè algú este matí ho ha dit, crec que van ser tu, estava per entregar-ho, perquè a més això és donar compte. Sí, però s'ha de donar compte. I resulta que està, sí, ho tinc jo en una carpeta, però me diu l'interventor, se m'ha oblidat enviar-ho No estic parlant de lo mateix. Jo he parlat en l'interventor avui de matí i li he preguntat també per el tema del registre de les factures de morositat. Se presenta trimestralment i des de últims de 2011 tampoc s'ha presentat. No és el mateix. No, la senyora regidora està demanant el pla de sanejament del 2009. Bueno, tant fa, segur que se m'escolta. La senyora regidora està demanant el pla de sanejament de 2009, que és el que ha explicat, que s'han donat préstec de 600.000 euros, ha tornat fins al 2015, i sí, és veritat que això continua vigent, però és veritat que enguany s'ha aprovat el decret 4/2012 que obligava els ajuntaments a fer un pla d'ajust que arribava fins al 2022, que era, per dir, molt més ample i molt més complet i de molta més durada que el pla de sanejament que feren en 2009 i que no feien tots els ajuntaments. Aquest pla d'ajust se feu en març i se dona compte al pleno, no? Ho aprovaren pel pleno i s'explica al Ministeri. I és veritat que l'altra obligació encara existeix, no l'hem complida, això és veritat, però també ha quedat s'ha solapat i la segona part, que és el pla d'ajust, és més complexa i més detallada i dona molta més informació que el pla d'ajust, que el pla de sanejament del 2009. És a dir, la informació sí que la té el ple i sí que s'ha donat compte, encara que no és la forma, però sí que és veritat que ho hem de fer. Si no recordem mal, quan s'aprovava el pla d'ajust, crec que vaig preguntar si se solapava el pla de sanejament i me van contestar que no, que funcionaven de forma paral·lela, que s'anaven al dur els dos a la vegada. vegada. Raó que no s'ha donat la informació formalment com diu la llei, però sí que està inclosa el que és el contingut que està inclòs en el pla d'ajust, però sí, hem de fer-ho com vostè. No cal que me parles de vostè. El tema del registre de factures de morositat, en el pròxim ple se'ns presentarà els 2 trimestres d'enguany. Això és el que jo te parlava.
Sí, per parlar-ho avui de matí. Una altra cosa. Ens consta que l'Ajuntament ha presentat a la Mancomunitat un estudi per veure si absorbeixen el servici d'assistència domiciliària que presta actualment l'Ajuntament. Per lo que tinc entès, està de moment en un caixó per estudiar quan se puga. Entonces, no hay intenció de llevar o reduir per part de l'Ajuntament este servici. Si la Mancomunitat decidirà no prestar el servici, què té pensat per això a part per l'Ajuntament? Pots repetir-me el primer que m'has dit? Que me consta que l'Ajuntament ha presentat un escrit perquè estudien a veure si la Mancomunitat se fa càrrec de l'assistència domiciliària que presta en aquests moments l'Ajuntament. No, ha sol·licitat informació. Ha sol·licitat informació, no que se faci càrrec. O sigui, informació. Igual que se pot demanar informació a una empresa privada, que a lo millor se pot haver demanat també. Demanar informació i demanar un estudi per veure si s'absorbirien. No, que s'absorbirien no. Demanar informació. Farà 3 anys el servici el duia la Mancomunitat i l'Ajuntament. El duien les dos. O sigui, no és precís que ho duga un o altre. Ho poden dur diversos. No? Pot ser. Però com és un pressupost, no tinc la informació i no te la puc donar. Quan estiguen tots els pressuposts, donar, o sigui, així en el meu poder i tinga la informació, pues entonces ja veuré quina és la millor postura. Però si hasta ara sempre ho ha prestat l'Ajuntament, per què decidiu demanar un estudi a la Mancomunitat? Per abaratar, però que ja sí, claro, decidim demanar un estudi perquè el cost actual són 74.000 euros. 74.000 euros per 20 persones de museros. ¿Vale? Vale. Perquè ens presten el servici se tindrem que ficar el dia en els pagaments, no? Perquè crec que Museros és un dels pobles que més deu actualment. Això t'ho contesta el senyor alcalde. En quant al servici de tasses està al corrent l'Ajuntament. En quant a la resta de servicis, en la informació que a mi m'han passat, Museros, si no recorde mal, té un deute actualment de 140.000 euros. És així, no? No, que són 120.000, però no t'ho compte. Dues coses. Home, el de la tassa reparada del tema, això val per tots els ajuntaments. Sí, clar, perquè no depèn de la Mancomunitat. L'Ajuntament que no paga mensualment la basura no passa res. Entonces, els 10 ajuntaments de la Mancomunitat i la replegada de la basura van al dia. Després, en relació als deutes, pues mira, sí que no se consola perquè no vol. N'hi ha de 10 ajuntaments que formen Mancomunitat, n'hi ha 4 que deuen moltíssim més que Museros. Sí, no t'he dit que no, però és que a nivell d'habitant també és... No, a nivell d'habitant. Si no t'he dit que no, perquè el de Massamarrell, bueno, t'ho vaig a contar que tu també ho sabràs. Pues entonces sabent-lo de Massamarrell, si te... Però bueno, és que a mi Massamarrell no m'interessa, m'interessa Museros, que se pague el que n'hi està pendent i que no és un moment de menjar pobles de la comarca que no estan així representats. Bueno, no he dit res. Bueno, una és molt curta i escueta i és demanar el motiu per el que se tanca per la nit de parque del País Valencià. ¿Alguna denuncia municipal o una orden per part de l'alcaldia? No sé, jo no he donat orden, però no sé el motiu per què. Es por vandalismo. Ha habido problemas de vandalismo en el parque y se decidió, desde la policía se decidió que se cerrara durante una temporada. Pero el horari és quan li pareix bé als municipals o hi ha un horari ja establit? No hi ha horari. No, más o menos. No he puesto un horario, no he creído tampoco que sea tan... Si hay gente en el parque se puede pasar de vacío y Es una vez que me han llegado comentarios de que realmente va la policía y a horas diferentes pues hacen el desalojo de quien esté ahí y no sé, y preguntaba el motivo del cierre. Eso ha sido por la radio. Pero hay rótulos de mobiliario urbano o algo.
hubo roturas, hubo problemas de quejas de vecinos por ruidos y entonces se decidió a través de una solución y decidió Lo que también comentaría o pediría sería que se colocara un cartel con el horario preestablecido para que la gente sepa cuándo puede y no puede estar. No sé si sería factible, ¿vale? Vale, otra de las preguntas que me gustaría que me contestaran el responsable es cuándo se va a tomar en serio en consideración el asunto relativo a la circulación de la Avenida de la Cruz. Es una zona, la Avenida de la Cruz es muy larga y el tráfico es conflictivo porque a diversas horas del día pues el tráfico se pone de manera que no se puede circular, se aparcan doble fila y bueno, y te diría que a ver qué solución se da a ese tema. Ya se comentó aquí otras veces. Bueno, un ruego más que un ruego, yo ya pediría que se tomen las medidas porque yo mismo he tenido conflictos con gente que aparca en doble fila y me toca casi enfrentarme porque no se puede circular simplemente. Sí, quan anem a prendre mesures oportunes ja hem de denunciar a partir de demà tot. Sí, bueno, es que el tema es aparte de que es, bueno, es conflictivo, también puede tratar un accidente. Y luego ya la otra pregunta por último era, dado la actual coyuntura económica del pueblo, si se han tomado en consideración y van a afectar en repuestos a las fiestas legislativas. Estem treballant encara per acabar les festes. Tenim, jo diria, un 80% contractats. De moment el 80% no afecta res i estem a l'espera d'un parell de contractes que n'hi ha que tancar i quan ja estiguin tancats el profe contestaria la pregunta. Però del moment el 80% no afecta res. I el pressupost molt menys que l'any passat. Han aconseguit un pressupost molt menys. Una pregunta. Entonces, por ejemplo, lo de la famosa paella del 13 de agosto, ¿se va a hacer? Va ser un pago? Va ser algo. La paella del 13 d'agost ja fa un parell d'anys que no se fa, enguany no pot poder ser i ojalà puguem fer-la perquè és el desig de l'equip de govern, però de moment no se pot, però estem estudiant poder intentar fer. Esperamos, igual que se tenga la mesura, la medida de pagar una cantidad per plat de la candela. És inviable, és inviable perquè la paella monumental no és una caldera ni és la ni de les paelles, són molts diners, no te puc tirar a datos, però passen dels 10.000 euros quasi segur. Entonces, quan tindrem ja un pla de festes o un gir de festes, com vos diràs si les discomòdies se van a fer, no se van a fer, o se van a fer amb la gent pues a fer coses. Sí, en llibre de festes instal·lantes de festes al final de juliol. Si vols que te diga la fecha com l'any passat Cristina me pregunta i dic dijous i estic dijous, però m'heu preguntat 15 dies antes, al mes vista no li he contestat, però al final de juliol està. Sí, vols recollir una fotocòpia perquè... Des del grup municipal socialista d'este Ajuntament de Museros volem mostrar la nostra total disconformitat amb les formes del senyor alcalde don José María Aznar Ferrer en el seu intent d'invisibilitzar a l'oposició, en impedir la presència i el treball de tots els regidors d'este grup socialista. El nostre company de grup, Francisco Segarra, va presentar la renúncia per motius laborals el passat dia 29 de maig. Després de comunicar a l'alcalde president la renúncia i després d'insistir que ens convocara un ple extraordinari per acceptar la renúncia del regidor i així poder demanar a la Junta Electoral Central les credencials per a la presa de posició de la següent de la llista, el senyor alcalde ens va fer cas omís i no ha convocat el ple extraordinari. Amb aquesta actitud queda clarament demostrat que no dirigeix aquest Ajuntament amb la mateixa vara de mesura per a tots els grups municipals que representem als veïns i veïnes de Museros. Perquè bé podem recordar-li a l'excel·lentíssim senyor alcalde que en la passada legislatura, després de presentar la renúncia el 10 de març, don José Bellés, en un termini de 24 dies, va convocar quants plens van ser necessaris perquè el seu grup municipal del Partit Popular tinguera la presència al complet. Lamentem que el senyor alcalde estiga usant de la seva autoritat i impedint que en aquest ple estiguen presents els 4 regidors electes. Davant aquesta conjuntura, el nostre grup expressa la següent idea. En política no actuen en moralitat política aquells que fan de l'autoritat la veritat, sinó la política ha de recordar-se que suposa fer de la veritat i la legalitat l'autoritat. Davant d'això,
Des del grup municipal socialista exigim al senyor alcalde que deixi de coartar el treball de regidors socialistes i en general de l'oposició perquè puguen exercir les seues funcions adequadament i que ara endavant complisca la legalitat i actue de la mateixa forma amb tots els representants polítics triats democràticament i que acabe d'una vegada per sempre la política d'opacitat i entorpiment en els drets més fonamentals de representació política establits en la Carta Magna i més concretament en el seu article 23.2. Així mateix, li recordem al senyor alcalde el jurament que realitza en invertir-se com a tal en aquest mateix plenari i davant el qual jura complir i fer complir la legalitat i les seues funcions com a regidor. Per tant, exigim que es complisca el jurament i que deixi de fer gala del seu talent poc democràtic. Bé, una cosa, Cristina, que ara també no vaig a definir una còpia, diverses coses. Claro, jo vaig a fer com si no ho hagués sentit, perquè imagina't si ho hagués sentit. Imagina't si ho hagués sentit. Tu imagina't si jo el que tu acabes de dir ho hagués sentit, les conseqüències d'això. No, ja m'has sentit. No pensava que m'ha dit, però diguem-me que no va sentir, estàs fent ús de l'autoritat. Jo vaig a fer com si no ho hagués sentit i a partir d'ahir imagina si me da com a que ho ha sentit les conseqüències en relació a tot el descrit. Jo he parlat en conseqüència de l'última setmana de setembre. Crec que per llei podem demanar un ple extraordinari. Demà mateixa ho sol·licitem i a la setmana que ve ple, Però vos com estàs fent a l'autoritat, José María? No, és que m'estàs tirant de fer l'últim de setembre. Menos mal que t'ha dit que no ho ha sentit. Ara, a veure, Cristina, ara estic en l'ús de la paraula jo, ja està. Menos mal que vaig a fer com si no ho hagués sentit. Perquè, claro, si ho hagués sentit, actuaria en conseqüència. I no vaig actuar en conseqüència. Moralitats polítiques, pèrdua de drets. El compañero que avui podria haver estat així, està en Musero, no està en Canadà, no està, com tu me digues, en Canadà ni en el Vietnam, que li digues ara fer igual. El company ha passat per casa a fer la maleta i així està de viatge, per això no està així. Fa un rato... Sí, estava a la piscina i l'ha vist María José, però estava despedint-se que feia... O Maite. Ah, Maite. Ha venido a despedirse, ha hecho la maleta y se ha ido. Ella, hasta que no arriba del punt últim de l'ordre del dia, era aconsejable de Bueno, José María, no ha pogut vindre i no està, però tampoc has volgut acceptar la renuncia. Vale, pues no ho he sentit. Molt bé, jo intentaré ser ràpid i també demano que s'intenta ser concís. Com ha sigut en l'últim acte, està retallat totes les respostes d'una manera molt concisa. Si les respostes són així, les preguntes seran també, crec que ràpides entre les coses també, perquè hi ha algunes coses que pensava preguntar-te i ja les hem preguntat els companys del grup. Bé, la primera és, en aquest pla de just s'ha pagat, que es preveia pagar a tots els proveïdors, s'ha pagat efectivament a 31 de maig, si no tinc s'havia de pagar a 31 de maig totes les factures que estaven incloses en el pla de finançament. Ha sigut així? Sí que s'ha pagat. D'alguna manera, parlant del pla d'ajust, que en relació a una pregunta que un poc tenia jo, no de la mateixa manera que l'han plantejat el grup socialista, però en l'àmbit de les subvencions al futbol sí que s'ha incomplert aquest pla d'ajust, perquè s'han donat en el total del que havia destinat al futbol, que eren 23.250, sí que s'ha incomplert. Sí, va, s'ha incomplert. Va. Amb el club de bàsquet també s'ha fet la pregunta, a mi m'havien dit, jo no sé si és cert o no cert, però m'han dit que se n'havia anat un equip de bàsquet a jugar al Balat, o que la temporada que ve jugaria al Balat. No sé si no n'hi ha cap notícia, doncs no n'hi ha cap notícia, que s'ha dit abans, però simplement ho dic perquè m'ho han comentat gent que juga a bàsquet, clar. No, no, sí, Andreu, anem a entrar en batalla. No tinc constància, Andreu, ho he dit abans.
Ja entenc que fa la pregunta perquè no és que vull fer tampoc tinc constància. No, entrem en debat si vols del que vulguis, però que això ja ho havíem dit. No tinc constància. Una pregunta, no sé, per què s'ha obert la piscina sense haver fet les passes i sense pagar durant pràcticament un mes? No sé si això ha suposat un... Per la qüestió de la crisi econòmica que tenim. No ingressar. Hem esperat que fora fi de mes perquè la gent anara cobrant i anant, i com els pares estan fent al ritme que toca, doncs ha tingut la generositat de l'Ajuntament de donar 15 o 20 o 25 dies o 30 de plaço perquè la gent del poble va tenir aquestes passes. Sempre ha sigut per una qüestió més social que econòmica. Sí, no me l'esperava. No, sí. En això tens tota la raó. No. A veure, en algunes qüestions d'educació l'any passat l'Ajuntament va donar algunes beques per a menjador a infantil, diguem de 3 a 6 anys, perquè no cobria la conselleria. Sembla que enguany la Generalitat donarà algunes beques a aquest grup d'edat. Està previst donar aquests diners també a l'àmbit de l'ensenyament, o bé cobrir més beques a gent que pugui estar en necessitat d'això, o bé altres necessitats, donar suport a famílies amb problemes o llibres, etc. Aquesta manera consellera. En el tema de beques i de servicis socials se van a mantindre tots, inclús si fa falta s'ampliaran. El més segur és que facin falta ja a partir d'este any, ja que va haver un desajustament en el pressupost segurament, no sols en la partida de post també en servicis socials. Bé, també en l'àmbit d'educació el bon llibre tal com l'entenem, no sé si amb el nom o sense nom o amb un altre nom, ha desaparegut. Ara són beques de llibres que se suposa que donarà la Generalitat. Està previst, com s'ha fet en algun moment en aquest Ajuntament, cobrir la despesa de llibres per als escolars de museros, aquelles que no cobrir la conselleria, perquè sempre s'ha fet així, quan s'ha fet des de fa 2 legislatures. El tema, nosaltres estem ja en l'ajuda tant als llibres com a les beques. L'ajuda és a l'últim curs de secundària i les beques en funció de la disponibilitat. La pregunta seria sobre les ajudes. Se seguiran hagut ajudes generalitzades en altres legislatures abans de que s'implantara el bon llibre, ho pagava l'Ajuntament. Això ho sé perquè era entre altres coses jo regidor d'Educació. Després, quan entra el bon llibre, s'anarem llevant la part que anava pagant la Generalitat i pagava l'Ajuntament la que no cobria la Generalitat, però ara la Generalitat tècnicament no cobrirà, diguem-ne, un bon llibre universal, sinó que serà beques de llibres com existien abans. Alguns sí, alguns no sé. Nosaltres hasta ahora tú sabes que todo el tema de institut està complementat per el tema de l'Ajuntament, la subvenció de l'Ajuntament, i que lo que és primària no la subvencionem, excepte les que no estan per conselleria. Si ara el bonollibre desapareguera, tindrien que valorar primer en quin curs desapareix, en quin curs es reduís, etc. Estem una miqueta que no se saben és igual que el tema de la subvenció de l'escoleta. Sabem que així la subvenció, però no sabem el percentatge que li correspon a cada xiquet, fins que no estiga cada un matriculat i en el seu puesto. Sí, però això si es presenta el pressupost, que s'ha preguntat si es presenta el pressupost del 2012 hauria d'estar previst, si no hi ha partida no en farem. Pots previndre algo que encara no saps. Això és el que no està. S'estan inscrivint, s'estan demanant beques de llibres, no? Perquè no n'hi ha bons llibres. Ja ho estan fent tota setmana fins ahir en l'escola de museros. Això se sap que no està. Bé, l'altra qüestió és si se sabien els preus de l'escoleta. Ho havies comentat ara, has dit que no, perquè depèn un poc de que al final són els mateixos diners, però els pares paguen més diners al final de la rebuda, igual que passa el curs passat. No m'ho explicava. No t'he dit que no sapiguem els preus de l'escoleta, t'he dit que la subvenció que de conselleria sabem el volumen, però no sabem la quantia que afectarà als alumnes, no? És de veres que ahir se tingui una reunió en els pares i mares de l'escoleta
i en un principi s'ha determinat que salvo que la subvenció siga una catàstrofe se mantindrien els mateixos preus que l'any passat. Sí, també ho vas preguntar en l'anterior ple, però clar, estem apostant ja s'ha acabat el curs, pràcticament la situació de la partició del centre de dia i l'ampliació del col·legi públic amb el menjador o el que sigui, està en quina situació es troba? Pues com se sol dir en el tema d'educació, PA, progressa adequadamente, ¿no? De fet, avui teníem una visita de l'inspector i del director general de territori. Al final, per temes de treball no han pogut vindre i l'han posposat per demà. Ja està assabentada la directora de que demà estarem allí i va en la línia de que per lo menos el aula que ens fa falta para començar setembre estiga perfectament equipada i no n'hi ha cap problema. Per tant, el centre de dia pues, servirà pues, per això, perquè podem tindre el servici que en setembre ens farà falta en aquesta aula que puja d'infantil. Canviant un poc de tema, s'obre algun expedient d'aquesta legislatura perquè fa construccions en terreny no urbanitzable en el terme, diguem, en llocs on no es pot urbanitzar? No. No n'hi ha hagut cap cas, no s'ha trobat cap cas. Des de l'actuació de la Fiscalia de fa 4 o 5 anys, això ha semblat en tots els pobles, perquè l'actuació era en tot l'àmbit de la Comunitat Valenciana i això ha semblat... No n'hi ha ningú cas. Sí que inste a regidors i a tot el poble que si volen una construcció rara per al terme que vinguin a la denúncia. I unes persones assignades a fer aquesta feina les persones assignades estan fent la feina, però mos s'escorreix algú i només que demana la col·laboració ciutadana, només que demana crec que se pot demanar, vull que sigui participativa l'Ajuntament. Sí, però això estàs passant a responsabilitat. No, l'important és totalment. Ara sí que dic que si algú hasta inclús anònim, que no vull, per supòs, no m'ha sentit, no vull que faig la denúncia, sinó que un paperet se deposita a un siga i el regidor fa cas. La denúncia la fa Vicent Simona, no la fa con ningú de la faig jo, com les he fet totes. Era una pregunta sobre les festes, però ja s'ha contestat. El que sí que és veritat que fa uns anys, fa prou anys, se feia una comissió de festes en l'època. Després no se feia la comissió ja, però sí que s'informava, diguem, podria ser alguna comissió d'urbanisme, perquè és la més habitual, doncs podria recuperar això, més que res per coneixement, perquè també nosaltres som, com s'ha dit així, representants del poble i moltes vegades te ho pregunten com si tu saberes, no sabes a tu suposa que tu el que més en diferència, però que seria una cosa que ens ajuda a tots a la nostra labor. El que passa que en diners les festes fa 2 mesos que estarien fetes i sense diners pues, costa un poc més de fer-les, n'hi ha que negociar molt. També un altre més o menys d'urbanisme que tenia. Sí, segons les normes subsidiàries es prohibeixen les tanques de publicitat en sòl urbà i urbanitzable. Hi ha unes quantes, senyorista. Es pensa per alguna cosa, perquè fa anys que s'inicia algun expedient, però... Sí, han debat escenes que m'ho facin un informe, sí. Bé, la regla sobre el pla general, però també se n'ha parlat abans. I continuant amb lo dels cartells publicitaris, també diu les normes subsidiàries, que ho vaig treure perquè volia preguntar ja en tants plens que vaig al final anar a veure les normes subsidiàries, que hi ha cartells publicitaris al terme en terrenys no urbanitzables, se suposa que es poden posar, però han de ser autoritzats per l'Ajuntament, per part de l'Ajuntament, com marca aquestes normes. Demanem poder consultar les autoritzacions que n'hi ha de les tanques que n'hi hagin en sòl no urbanitzable. Parles amb Rafa o Enrique que te diga, pues mira, això està així, ensenya-ho això. Sí, se suposa que es poden ficar i sempre que les autoritzacions de l'Ajuntament, jo soc membre de la Comissió d'Urbanisme, jo no recordo una Comissió d'Urbanisme que s'hagin autoritzat, però n'hi ha altres mecanismes per a fer-ho, per tant. I bé, aquestes serien les meves preguntes. També simplement una constatació, jo crec que hi ha hagut un ple, a més que n'hi ha molta gent que s'ha gravat i que ha sigut una cosa, crec que és una cosa positiva, perquè tots els que han estat i els que no han estat tenen la possibilitat després quan es penja en internet de veure.
crec que no era tan complicat. I esperem que es faci també el que ha dit l'Ajuntament, que després sigui el propi Ajuntament que va ser el primer que demanarem el que ho grava i el que ho petgen per la seva pàgina web. Moltes gràcies. Molt bé. Vicente. Sí, no, escueto, no. Té la paraula, Vicente. Sí, ja fa rato que me tenia que anar perquè no estic a gust, no estic a gust de la posició i això, però per respecte a tots pues, no devia d'haver anat. Sí que volguera fer voldria que costara en acta que Vicent José Simón Aznar, regidor del Sociointendents de Museros, volem que costi en acta el recolzament a la mineria espanyola i demanem al govern central que més pront que tard inici les negociacions per a tractar de salvar el sector i acabar en tan vergonyosa situació de milers i milers de famílies que no saben fer altra cosa que deixar-se la vida soterrats en una mina. Moltes gràcies, alcalde. Sí. Bueno, pues el pleno ha acabat. No obstant, si algú del públic vol preguntar alguna cosa en relació als temes de l'ordre del dia, ara és el moment. Amparo. No, per al·lusions, mira, en primer lloc volia donar les gràcies perquè a l'Ajuntament, en aquest moment el senyor alcalde, el primer de felicitacions, després per haver l'estiu de Judella a unes persones. La primera felicitació és perquè anàrem dues persones, un senyor de la directiva, que és Lisa Moreno, i jo com a persona, com a mare, no perquè baixaren per si ens impusa l'Ajuntament a presentar el plec de les firmes, sinó perquè érem els que teníem disponibilitat i seria per arribar a l'Ajuntament. Sense tindre hora, el senyor alcalde no tindrà ningún problema en atendre. Estigui més de 3 hores en el seu despatx. Estigui el senyor Marí, estigui Maite i estigui Manolo. Els pares no saben que jo he estat en aquesta reunió, per la qual quan ara ha manifestat el senyor alcalde que n'hi havia una representant dels pares, clar, se sorprendran i diran, jo no he votat a ninguna representant, era jo, no soc representant, era que a mi a donar les firmes i entonces tingueren la deferència de recibir. Jo, en el moment que vaig entrar al despatx, li vaig dir que pareixia que venia a suplicar, i efectivament ania a suplicar. Ania a suplicar perquè jo dic, Rafelbunyol, des de Rafelbunyol fins a Alboraya, tots aquests pobles estem en la mateixa crisi. Hi haurà més que ho van gestionar millor o pitjor, però tots tenim la crisi perquè tots se dediquem a lo mateix. Entonces, si aquests pobles poden, en els ingressos que tenen, recolzar a la música, que són entitats culturals, com el meu poble, siguent que té uns ingressos considerables, no pot. Són criteris de la Junta de Govern. Entonces, feliciten públicament al senyor Vicent Simó perquè en la seva cartera arreplega una quantitat immensa de diners de tots els contribuents de museus i el felicito per la seva gestió. Acte seguit li volia fer 2 preguntes. La primera, vostè demostra el suport a la banda de música, perquè si és així li agrairia que la pròxima reunió estiga i puga participar de l'apoyo, perquè si apoya als miners que estan en l'altra banda d'Espanya, m'imagino que els museros, compatriotes i veïns mos podrà ajudar. La banda de música té el suport d'este regidor i del meu partit. Estic parlant de l'escola de música. L'escola de música té l'apoyo de l'este regidor i del seu partit. Entonces, lo segon, han dit que havien 50.000 euros dedicats a l'esport l'any passat, que este any s'han reduït a la meitat. Vostè, antes de reduir-los a la meitat, ho informaria a l'escola de futbol que estaven en una situació penosa i que tenien que rebaixar aquests diners perquè ells feren les previsions. És així, no? Quasi. És així, no, tot no. Deixa'm que te conteste, no és escueto. Al igual que totes les demés associacions, saben que enguany s'ha reduït, saben, perquè toca severo, s'ha reduït a la meitat totes les ajudes. Saben, jo personalment no els ho he dit encara, però sí que deuen d'haver-se enterat si tenen interès en saber que al igual les festes, al igual tot és la meitat. I en aquesta reducció que tenen poden subsistir este any? Se supon que haurà que ficar, si l'any passat pagaven 150 o 200 euros cada xiquet, enguany potser ne tenen que pagar 400. Molt bé. Doncs nosaltres, en la subvenció que rebem, com s'ha retallat a la meitat, no ens ha donat opció res, no podem subsistir. O sigui, si en 40.000 euros, si en... A María José li dic,
si amb 40.000 euros l'any passat subsistien i este any els ha recortat a la meitat i poden subsistir igual, i aquests diners on anaven? Perquè nosaltres que no podem subsistir estem manifestant-se. Se pregunta per mi? No, estic preguntant públicament. No, jo t'ho he dit clar. Mira, l'any passat pagaven 100 o 120 euros i enguany van a pagar 3 o 400 cada xiquet que vulgui fer l'esport. És claríssim, eh? Vostès saben el que paguem? No ho sé perquè no m'ho heu dit, si no ho sabria. Pues ho dic jo. Ho sabria, si jo m'ho heu dit ho parlo sabria. del meu que està en l'últim any, que avui, per cert, estic d'enhorabona, que ha aprovat. Te felicite. Per lo qual hi ha que felicitar els mestres que estan així perquè fan una labor immensa, perquè de tots els xiquets que s'han presentat aprovat en un conservatori i en l'altre, jo estic com la roja de contenta i de feliç, vull donar-los l'enhorabona. Dic, estos xiquets paga 69 euros. Lo poc que tinc per amparo, si no, 69 euros al mes. Que al cap de l'any són 11 mesos, mira el que suposa. Jo no tinc el mateix dret que un altre muserenc de que me costa el mateix el que el meu fill hagi a aquesta activitat que no a una que està regida per Vicent Simó. No tinc el mateix dret. Mira, jo crec que sí. Estem... No es pregunta. Vale. En l'aire. Acaben un minutet perquè crec que és de consciència. La meua rectificació... No entès l'últim que has dit. No sé no m'ha arribat, l'últim que has dit. Si repetis l'últim que has dit. Que acaben un minutet perquè... No, lo de antes, no sé què de... Que no té el mateix dret el meu fill d'estudiar el que vulgui o participar en l'activitat cultural, recreativa, deportiva, que jo no vull que lleven les subvencions al futbol, no s'enganyem. Ningú músic tampoc, perquè hi ha músics que compaginen músic en futbol. Jo no vull que ho lleven, però vull que siga una distribució equitativa i que no siga desigual, perquè a situacions iguals, solucions iguals, però a situacions desiguals, solucions desiguals, i això és ser just. Tots es consideren que si aquest ajuntament està en crisi per tots, i tots tindrien que tindre un baremo més o menys que puguen anar en la cara alta per el carrer, de que els xiquets del poble, si n'hi ha 300 xiquets o n'hi ha 400, i tenen destinats 80.000 euros o 90.000 euros de subvencions, estiguera més distribuït. I que un pare com a mi no me costa 790 euros el dur el meu fill a la música, mentre a un pare com este senyor d'ací que juga al futbol li costa 150. No és just quan jo pague la meva contribució religiosament igual. És més, els museros, tots els que van a l'escola de música són fills de museros, cosa que en el futbol no. Però no és que dic del futbol, és que ara pareix que siga jo en contra, no? Vicent, te dono l'enhorabona, t'ho torno a dir. No és del futbol, és que és una entitat cultural, la més vella i l'única que hi ha i que estigueu dient que si 1.500 firmes i 667, senyor alcalde. Per ara presentar-vos. No, ha dit 1.500 mal comptades. No, 1.667. I li agraeix molt que m'atendera. I li agraeix molt que m'atendera. I li agraeix molt que m'atendera. Però igual que el senyor Simó ara ha contestat a una pregunta del bàsquet, que ha dit, no patiu, que t'agrairia que me parlares de tu. M'agrairia que me parlares de tu. Que vostè antes d'acabar les conferències de pleno haurà dit, no patiu, que la banda, el que és l'escola, este any la subvenció la teniu garantida. Ja obrirà. M'haver agradat, perquè per 4.000 euros estiguem suplicant així tantes persones, me pareix increïble. Sí, però José María, Buiguera, deixa'm que faig un precís. Te conte. Jo forme part, perquè ho ha decidit jo i el meu partit, d'un equip de govern que n'hi ha així en este taula. Sí, per supost. Jo no soc l'héroe. Jo no soc l'héroe del deport. No centralitzem una situació. Jo estaré en la reunió si vols que estiga. No, vull que estigueu tots. Jo estaré en la reunió si vols que estiga, encara que no és competència d'urbanisme i esport. Però jo estaré si voleu que estiga. Ara, garantia, la garantia és la de l'equip de govern. Jo recolze el que l'equip de govern per majoria diga, que no pot ser d'una altra manera. Ara, que si estic o estem a favor de l'escola d'educandos, de la banda, estem, clar, com anem a estar en contra? Però com s'entén no, però com s'entén? Jo en les regidories que duc jo trate de dur-les el millor possible. Segurament alguna vegada ficar la pata perquè m'agrada treballar-les
el que no fica la pata és el que no fa res, segurament. Ara, jo te dic que és una cosa que passa a la meva regidoria, però que si voleu que jo estaré i mediaré i faré el que tinga que fer. Ara, jo faré part d'un govern, no vull que se valga ningú d'una situació per enfrontar a mi en el govern. Sabeu el que estic dient? Molt bé, però que coste el que... Jo pense que ha sigut involuntari, que heu reduït al 50% perquè se tenia que fer aixina i no heu pensat que no és el mateix una reducció, i perdoneu, a les ames de casa en 350 euros una reducció a una entitat com l'escola de música. Jo pense que ha sigut al 50% perquè això era el just, era tot equitatiu i no pense que ho esteu fet en mandat ningú de tots. I a més, estic agraït al senyor alcalde que tinga la deferència d'ara, inclús m'he excedit els minuts. Pense que estem tots així per a ajudar-nos, que demani la col·laboració de tots, però el que no puc, i jo no me vaig a quedar quieta, és que en octubre no se pugui obrir l'escola de música. Quan en altres pobles, l'Ajuntament ho subvenciona. I així està la senyora secretària